La participació ciutadana és molt important i és molt important per diversos aspectes. Un és que corresponsabilitza a la ciutadania d'aquelles coses que es fan en l'Ajuntament. Un altre és perquè si la ciutadania està vigilant pot aportar idees i millora els processos i les activitats que es fan des de l'Ajuntament. En aquest sentit, lamentem que l'equip de govern intente iniciar de nou un procés per a reinventar i definir què és la participació en Xirivella. Ens sap greu perquè pensem que podria fer que durant 2 anys els processos participatius en Xirivella estigueren parats i que no s'avançara. Inclús aquest procés estant en funcionament, seria bo avançar en altres temes que també són importants per a la participació i que no poden estar parats més. Estem parlant de la cessió de locals a les diferents associacions que s'hauria de regularitzar, tant si són préstecs puntuals com si són préstecs permanents. No té sentit que una associació estiga disfrutant d'un espai municipal sense pagar ningú diners i una altra associació equivalent estiga pagant un lloguer per a poder fer la seva activitat. Això és un tema que és important que es pugui regularitzar el més prompte possible. I en aquest sentit, Compromís estarà treballant i dispost a arribar a solucions i propostes per a solucionar aquest problema.